estar en este cable. I think I'm gonna go down to the land of perpetual twilight, where bags of wild junk stand howling at street lamps and funhouse mirrors pose as shop windows. El Trans Art Cabaret és una iniciativa que va sorgir al mateix temps que va néixer Cultura Trans. Va ser una de les primeres coses que vam decidir fer. Una miqueta perquè teníem al nostre voltant gent que estava fent coses escèniques al voltant de lo trans, persones trans doncs, que tenien inquietuds artístiques, i era una forma doncs, com de donar cabuda i visibilitat a aquestes altres, bueno, no altres formes de viure lo trans, però sí com una eina diferent a l'hora de transmetre el nostre missatge. En realitat estem tot l'any pensant en això, no? O sigui, jo ja estic pensant, veig algun vídeo d'un artista trans internacional i estic pensant si l'any que ve el podem portar, no? O sigui, és una cosa que està sempre enrere perquè és com el projecte més gran que té Cultura Trans ara mateix. Mig any abans del cabaret és quan ens posem en sèrio a tancar dates, a tancar sales, a buscar allotjaments. Nosaltres no som un equip professional, no cobrem per la feina que fem, però al mateix temps ens agrada que aquesta feina estigui ben feta i li dediquem moltes hores, no? Que a vegades és una cosa que pesa, però li dediquem moltes hores. El cabaret ha tingut un gran recorregut, no? Des que vam començar el 2011, que era una cosa que fèiem per als actes de l'octubre, era algú com més petit, ho fèiem al local de Diables de Sant Andreu, que sempre han tingut les portes obertes per nosaltres. Va anar evolucionant amb el temps, van anar creixent les ganes de nosaltres mateixos de créixer, però també de la demanda del públic, no? Hi ha molta gent que vindrà a un cabaret, però una conferència no s'acostarien mai, no? Llavors, des d'aquest lloc també, fer el cabaret trans és una manera d'arribar a persones que d'altra manera no s'acostarien. No? El que hem fet per poder anar polint aquest espectacle és anar incloent més persones a l'equip. No? És gent que no té per què participar en altres actes de Cultura Trans, sinó que els truquem específicament perquè vinguin al cabaret i ens ajudin amb el guió, a fer les coses tècniques dels espectacles de circ aeris, que ens ajudin amb la música, etc, etc. I tota aquesta gent ho fa voluntàriament. Sí, la idea del cabaret era, primer, perquè són com números curts que ajuntem, i després, perquè està lligat al cabaret dels anys 70, al paral·lel, on hi ha tota aquesta història de persones trans a dalt dels escenaris, i és una mica com reivindicar aquesta posició i fer-la, o sigui, aportar-la avui en dia, actualitzar-la i posar persones trans que actuen a dalt de l'escenari una altra vegada.